Modal verbs. Bon dia, bona tarda, good morning, good afternoon. This is a special topic and today we're going to see what modal verbs are. Tema especial, anem a veure què són els verbs modals. I primer anem a fer un conjunt, anem a fer-lo així de gran, que serien tots els verbs de la llengua anglesa. So let's imagine that this cloud is all the verbs in the English language. Okay. Tots aquests verbs tenen unes coses similars. Per exemple, en el present se'ls hi posa la S, no? I work, you work, he works. Què més? Quan fem una negació, en el present, per exemple, diem don't o doesn't. Doesn't, perdó. No? I don't work, you don't work, he doesn't work. Diguem que tenen tota una sèrie de característiques comunes, o la majoria d'ells, si els hi vull fer al passat, doncs els hi poso la terminació en ed, no? Work, worked, look, looked. Tot i que és veritat que hi ha una cosa que diuen els verbs irregulars. Doncs bé, tots els verbs, diguem-ne, que tenen aquestes coses en comú. Hi ha alguns verbs, molt poquets, que són, com si diguéssim, una mica més primitius, una mica més bàsics. I veureu que es comporten d'una manera que és tot el contrari d'aquesta. De fet, el que hauríem de fer és fer un subconjunt fora d'aquest, que serien els modal verbs, que veurem que no compleixen moltes de les característiques que sí que tenen aquests verbs d'aquí. So, modal verbs are a type of verbs that do not behave, no es comporten, just like any other verb would do. They are special, podríem dir, fins a cert punt, etimològicament, podríem dir que són primitius. Ja ho veurem, això. Vale? Doncs anem a veure quines són les característiques d'aquests verbs modals. I per fer-ho esborrem primer tot això, que no ho necessitem. Anem a fer-ho més gran. No, ja estava gran. Molt bé. I esborrarem aquestes característiques que, com deien, tenen tots els verbs. Doncs bé, la primera característica és que no tenen S en el present de singular. Recordem, I work, you work, en el present, He works. Veiem? Li posem la S. Doncs ara anem a agafar un verb modal, anem a agafar el verb can, que seria el nostre model de verb modal, i diríem I can, you can, he can. No S. There is no S. Aquesta seria la primera característica. Diries, home, però això passa amb tots els verbs modals. Després veurem la llista de verbs modals. But, yes, it happens the same with will, for example. Will is another modal verb, and it's I will, you will, he, it's not wills, it's will. I això aniria amb tots els altres verbs modals. Per tant, primera característica és que no tenen la S. Segona característica és que no tenen un auxiliar. O el didn't, si fos en passat, no? Per fer la negació. Posem un exemple. Jo treballo és I work, però jo no treballo és I don't work. Ho veiem? Li hem posat aquest verb, que és un verb auxiliar, no té significat, només ens auxilia, ens ajuda, i és una de les característiques que tenen els verbs anglesos, que per dir que no, doncs necessiten un auxiliar, i el mateix, doncs, si ho diguéssim en passat, I didn't work, i el mateix si ho diem amb she. Per exemple, she doesn't, si és en present, ella no treballa, she doesn't work. Ho veieu? Tenim aquest auxiliar aquí al mig que ens facilita el dir que no. Bé, doncs els verbs com can, will i tots aquests que són verbs modals són més, com hem dit abans, més primitius. Anem a veure què és el que fan ells per dir que no, per negar-se. Doncs el can és I can not. O si voleu, I can't.
Veieu? No utilitzen una negació, no utilitzen un auxiliar, doesn't, don't, didn't, sinó que directament posen el not, en forma contracte, si voleu. Però veieu que és un sistema totalment diferent? Anem a fer-ho amb el he, a veure què passa. He cannot. O he can't. Anem a fer-ho amb el will. I will not. O si ho fem en contracte, I won't. I si és amb she, doncs el mateix. She will not. She won't. Veieu? En cap lloc he posat un doesn't, un don't o un didn't. Molt bé. Tenim una característica. No porten la S en el present del singular, en la tercera persona del singular del present. Segona característica. Quan hem de negar-los, no utilitzem un auxiliar. Tercera característica. In questions tenim inversió. Inversion. Subject, verb, inversion. Anem a fer una mica d'aclariment. Què significa això de la inversió? Bé, quan fem una pregunta en anglès, sempre necessitem, amb la majoria de verbs, un auxiliar, no? Per dir, tu treballes? És do you work? I aquí tenim un auxiliar. Igual que aquí teníem el doesn't, o el don't, o el didn't, per fer la pregunta amb el verb treballar i amb la pràctica majoria de tots els verbs anglesos, excepte els modals i 4 cosetes més que són excepcionals, doncs tots posaran un do o un does, no? Does your brother, el teu germà treballa? Does your brother work? Veieu? Molt bé. També tenim un auxiliar. I si fos en present, vull dir en passat, doncs did you work? Tu vas treballar? Did you work? I tenim aquí l'auxiliar. Repasseu els vídeos anteriors i veureu que sempre en una pregunta necessitem un auxiliar. En canvi, agafarem el verb can com a model i si l'oració és I can, la pregunta és una inversió. Can I? Veieu? Hem canviat de lloc el subjecte i el verb. And this has a name in English. Changing the order of the subject and the verb is called inversion. So here we have I can and we invert the order and it becomes can I. El mateix amb el will, no? You will find the solution. Trobaràs la solució. Pregunta, tu trobaràs la solució? Inversió del subjecte i de l'auxiliar. Will you find the solution? I ja està, la tenim aquí. Veieu que no he utilitzat ni el did, ni el does, ni el do, ni qualsevol altre auxiliar. Ja està. Molt bé. Ja tenim 3 característiques. No porten la S, no necessiten auxiliar per dir que no, sinó que simplement utilitzen la paraula not. En les preguntes no porten auxiliar, sinó que directament fan inversió de subjecte i de verb. I anem a fer alguna característica més. En tenen més, En tenen més. Doncs la següent és que sempre van seguits d'un infinitiu i aquest infinitiu no porta el to. Val? És a dir, jo puc volar, seria I can fly. Però, si poséssim I can to fly, està malament. Fixeu-vos què hem dit, que va seguit d'un infinitiu, però que aquest infinitiu no porta el to. Val? Molt bé. Anem a posar un altre exemple, amb el will. She will pass the exam. Ella aprovarà l'examen. She will pass the exam. Fixeu-vos, va seguit d'un infinitiu? Sí, pass. Porta el to? No. Un altre verb modal és el should, que vol dir hauria. L'utilitzem per donar consells. Després el veurem amb més detall. Si diem nosaltres hauríem de marxar,
We should go. We should go. Però no diem we should to go. Encara que en català aquí fem servir un infinitiu i ens han ensenyat que en anglès l'infinitiu és to més el verb. Aquest seria la característica número 4. Número 5, sí, encara n'hi ha un altre més. Número 5. Aquí. Número 5. Dos verbs modal, two modal verbs, cannot appear together. Us dibuixaré aquí com si fos un imant. Val? Aquí tenim la força magnètica. Doncs sabeu que quan posem això és positiu i això és negatiu i aquí tenim un altre verb, un altre imant i aquesta part d'aquí també és positiva i aquesta és negativa. Sabeu que no els podem posar junts? Sabeu que es repel·leixen? They repel each other. Doncs els verbs modals funcionen igual. No podem posar dos verbs modals junts. Impossible. Això ens donarà algun problema, fixeu-vos, i el veurem amb més detall. Us posaré només aquest exemple. Com puc dir, jo podré fer una cosa? I, com que és del futur, en general, doncs li posaré el will. Will és un verb modal i el verb poder és el can. I will can, no sé, aprendre francès. Learn French. Sí, m'hi dedico cada dia, tal. Aquest seria l'exemple. Problema. Aquests dos verbs es repel·leixen. No puc tenir dos verbs modals junts, de la mateixa manera que no puc tenir dos imants amb la mateixa polaritat junts. Llavors, solució. Deixem el will i oi que el poder és el mateix que ser capaç de? Doncs podem ser capaç de. I will be able to learn French. Això d'aquí no ens ho trobarem gaire sovint, però hi ha uns quants verbs, com per exemple aquest d'aquí, el be able to, i potser algun altre, que els necessitarem perquè en algun cas, quan se'ns presenti aquestes circumstàncies de que dius que no tinc més remei que posar dos verbs junts, doncs quan passi això veurem que necessitarem una mena de com ho diríem, de pedaç, no? Com una mena de tirita, un pedaç que necessitarem per solucionar aquest petit problema. Per tant, per finalitzar, modal verbs are a special type of verb. They don't have the S in the third person singular in the present. They don't use the auxiliary don't, doesn't, or didn't, or any other auxiliary. 3, in questions, they don't use the auxiliary either. They just change the order of the subject and the verb, what is called as subject-verb inversion. Number 4, they are always followed by an infinitive without to. And finally, number 5, two modal verbs cannot appear together. If they need to appear together, we need some substitute alternative. I aquestes alternatives de substitució ens les haurem d'aprendre quan arribi el moment. I amb això acabem la introducció als verbs modals. Espero que us hagi estat útil.